Bon dia, companys. Avui estem al Batàrrec. Us vinc a presentar un àtic de 4 habitacions amb plaça de pàrquing i traster per 107.000 euros. Us comento, justament a entrar disposeu del petit bany de cortesia. També trobeu un menjador grandíssim. Aquest menjador té accés amb una habitació que seria ideal per a despatx i a la cuina. A més, amb aquesta balconera que té una zona per sentar-se i demés, o es pot aprofitar com a jardinera. Tenim vistes justament a l'entrada del Batàrrec. No us veu ningú. Tot això, vist des d'aquesta postura, mireu, quin menjadoret. El teniu recient pintat. Teniu portes lacades en blanc, una cuina molt gran, molt espai de moble, ideal per 3 o 4 persones a la família. I un cop tancat les finestres no s'escolta res. Tenim doble vidre, carpinteria de fusta. Mireu, aquesta seria l'habitacioneta que us comentem. Tindrà aproximadament 8 metres quadrats. Finestra. És un pis superlluminós. Donem a 3 cares. L'entrada disposa d'un petit armari. Llavors tenim la zona de distribuïdor. Aquí es podria posar una porta si volguéssiu. La zona de distribuïdor tenim el quarto de bany complet. I tenim 2 habitacions més a la dreta. Aquesta habitació bastant correcta. Una tercera habitació, que aquesta seria la polivalent, que té accés a la zona de rentar, que és aquesta d'aquí. I tenim una balconera que també podem accedir a la terrassa. Caldera, bastant correcta. I ens queden els electrodomèstics tancats. Us comento, aquí a més tenim l'habitació que s'utilitzaria com a habitació principal. Aquesta habitació principal, amb els seus armaris també, ulls de bou, tot el falso techo. Mireu quina terrassa. Una terrassa que té un tancadet de tamporxo i tenim 75 metres de terrassa aquí a la part de dalt. I seria màtic. Aquest edifici, recordeu que té plaça de pàrquing i traster, tot per 107.000 euros. Estem justament a l'entrada del Batàrrec, a la part de la gasolinera, i el que a mi m'agrada moltíssim, a part de la barbacoa, evidentment, és això d'aquí. Aquestes vistes que teniu aquí, inclús si us podeu fixar aquí al fondo, el castell de Lleida. Bueno, companys, lo dit, com sempre, aquí podríeu fer barbacoes i teniu 4 habitacions, ideal per totes aquelles parelles que vulguin disposar d'una nova casa. Us deixo una miqueta d'informació de la nostra web, ens truqueu quan vulgueu i us el presentem en persona. Moltes gràcies, companys!